A continuació explicaré el primer apartat del cas pràctic que teniu per resoldre, el cas Organon. Sempre pot ser d'utilitat, en primer, abans de començar, realitzar un esquema com veus a la part superior, on tenim les seccions auxiliars d'energia i manteniment i a baix les seccions principals. Llavors, representat en diferents fletxes, tenim les entrades de matèria primera i com es distribueixen en el paletitzat per al final produir i vendre dos productes. Per poder incorporar tots els valors que veus a les fletxes de repartiment de costos, hem de fer els diferents apartats. Ja ho anirem fent a poc. Anem ara amb el primer apartat. És a dir, anem a calcular els consums dels dos productes de matèria prima seguint un criteri LIFO i les existències finals. Com sempre, faig la taula. En aquesta taula tenim existències inicials, compres, consum dels dos productes i existències finals. I en columnes, els quilograms, el cost unitari i el cost total. Les zones marcades de color groc que disposeu són dades de l'enunciat i la resta càlculs que nosaltres realitzem. Així doncs ja podem començar. Tant amb les existències inicials com amb les compres únicament hem de calcular el cost unitari, per tant fer la divisió, tenint en compte que el total d'euros a les compres ha incorporat tots els costos. Llavors, per realitzar els consums hem de tenir en compte els criteris LIFO. Per tant, si sabem que es consumeixen primer 6.000 d'ahir, aquests seran a 58 euros quilo, és a dir, els últims que han entrat, els de 58 euros. Per tant, multipliquem i obtenim el valor total del consumir, sabent que ara només ens resten 4.000. Per tant, en el consum Z tindrem dos preus. 4.000, el preu de compra, 58, i la resta, 57. Realitzant l'operació, i el que obtindrem serà el consum total de Z. Recordeu sempre que hem consumit primer les que han comprat al final i després les existències. Per tant, a les existències finals estaran valorades aquesta diferència de 400 que calculem a partir del clàssic balanç, existències inicials més compres menys consums, estaran valorades, lògicament, el valor de les existències inicials, 57. Així doncs, obtindrem el valor total de les existències inicials en euros. I això és tot la primera part. Ara ja estem en disposició de començar l'estadística de costos.